no és una alarma. És el que ens mou a llevar-nos ben d'hora. No són aquests carrers. És tot el que hi passa cada dia. És aixecar la persiana un dia rere l'altre. Bon dia. Sant Tornem-hi, oi? No és un cafè. És el caliu que respira aquí. Com si estiguessis a casa. I és que hi estàs. No són unes sabates. És un... Com has crescut, Nil? I aquesta alegria. Comprar. O recuperar. O reutilitzar. És l'aposta per un nou model. És un pa més 1 quilo d'amabilitat. És allà on ja et coneixen, a tu i als teus. És un tallat ben primet, oi? És feina i més feina, i empenya, i tirar endavant. És allò que ens mou per dins. I també són riures, confessions. Ja ho hem dit, però aquesta alegria és tenir de tot, i ben a prop. És formar part d'això, que també ens defineix com a poble. Perquè la qüestió no és el què, és el com.